Soc Antoni Ariño Villarroya, vicerector de Cultura i Esports de la Universitat de València. En aquest moment en què tots ens trobem en les nostres cases, confinats, guardant la quarantena per a lluitar contra Covid-19, vull transmetre-vos la idea de que la cultura universitària no està en quarantena. Ben al contrari, estem actius a través de tots els mitjans a la nostra disposició. En el canal cultural MediaUni podeu trobar més de 370 vídeos sobre conferències, debats, exposicions i molt especialment els catàlegs de les exposicions. A través de les nostres xarxes socials, en Facebook, en Twitter, en Instagram, seleccionem cada dia aquelles activitats i aquelles temàtiques que considerem també més adients per anar superant la rutina quotidiana. I sobretot, en tercer lloc, considerem que la cultura universitària és creativitat. I per això hem posat en marxa tota la nostra imaginació i la dels nostres col·laboradors per a encetar noves iniciatives. Una d'elles, de Covid-20, ja ha començat. Però també tenim altres en els sectors que més estan afectats en aquest moment per la crisi derivada de Covid-19. Desitge que totes i tots tingueu bona salut, però desitge també que tots i totes utilitzeu la cultura per a millorar el vostre ànim i per a lluitar contra les circumstàncies adverses actuals. D'aquesta hi serem tots junts. Moltes gràcies.